Un home es guanyà la vida buscant metalls. Ara cerca la seva filla, desapareguda, i creu que pot ser dins la fàbrica. Un jove, blanc, com un tel de nata, diu que entrar és la seva manera de passar comptes amb els pares. Una dona, amb un mocador al cap, com el de la Vita, està convençuda que tornarà, perquè explica que hi ha una llei antiga que, encara que dicti que la filferrada no es pot traspassar, sí que diu que hi pots ser enterrat a l'interior. Tard o d'hora la creuarà, repeteix sense parar, encara que sigui morta. Encara un altre noi, amb les espatlles amples, explica que caven túnels i passadissos subterranis per travessar la frontera i arribar a la llibertat.